estat d'excepció. Això és el que vostès han instal·lat en esta terra, un estat d'excepció. Pot ser que per això el senyor Císcar la paraula que més ha utilitzat és excepció, excepcionalitat. I l'únic cert és que l'excepcionalitat, la normalitat democràtica, la anormalitat democràtica són vostès. És el seu govern, perquè excepcional és tindre els imputats que vostès tenen en eixa bancada. Excepcional és que davant de la condemna del senyor Carlos Fabra, d'aquest home exemplar, el PP diga que no n'hi ha sentència amb la seva cap, la senyora Cospedal al front. Excepcional és tindre dues comptabilitats al Partit Popular. Sí, senyor Císcar, això és excepcional. I és excepcional que estigui així el president avui, un dimecres pel matí, en el Parlament, vestit per a l'ocasió, convertit en soterrador o en voltor, segons es mire, sobrevolant les deixalles que vostès estan deixant dels serveis públics. I excepcional és convertir una televisió pública en una televisió governamental, una televisió al servei del partit del govern. Això és una excepcionalitat, sí senyor. Sense pluralitat, sense informació veraç, manipulada i partidista. Això és excepcional, sí senyor. I excepcional és saquejar la televisió pública pagant amics i festes, alguns amb el pantaló pujat i el missal en la mà quan la visita del papa, i altres festes privades a major glòria de l'hedonisme desenfrenat. I tot això amb diners de Radiotelevisió Valenciana. I excepcional és que els responsables d'eixa desfeta ara diguen que no tenen altre remei. Ens vam trobar amb una sentència que no sabien vostès que l'ero era il·legal, que no li havien tombat ja uns quants eros, no sabien que per les mateixes raons este anava a ser tombat. Vostès que han fet l'ero il·legal ara s'escandalitzen i li tiren la culpa als treballadors, li tiren la culpa als jutges, li tiren la culpa als sindicats, al comitè d'empresa. Però si els culpables són vostès, vostès no s'han trobat amb una sentència, vostès han provocat una sentència perquè han fet un ero il·legal. I actuen com els xiquets maleducats. Tot el món té la culpa menys vostès. Vostès no tenen mai responsabilitat. Vostès diuen, ai, és que la plantilla de Radiotelevisió Valenciana està sobredimensionada. ¡Qué escándalo! Qui ha sobredimensionat la plantilla? I després mentix el senyor Císcar dient que és la plantilla de Telecinco i Antena 3 junts. Claro que ara en Televisió Valenciana els contesten a vostès i posen els números, perquè saben vostès, les armes dels mediocres són la mentida i el control. I ahí està la clau del problema. Vostès han perdut el control i les seues mentides ja no se les creu ningú. Excepció és que dimitisquen els consellers i vostès ara diguen, oiga, és que era una situació excepcional, qui provoca aquesta dimissió? La veritat és que donaria gust haver vist a vostès aquests dies. Si no fora tant el poder de destrucció que tenen, uno s'haguera estat divertit mirant-los, que estan dimitint. No, no pot ser, jo he parlat amb ells, que sí, que ara què fem? Pues un decret llei, pues no, un decret llei no, nomenem... Vostès estan improvisant, han entrat en pànic, els ho han dit molt bé abans, han entrat en pànic perquè han perdut el control, i el control és l'única arma que els queda als mediocres quan no poden fer front amb arguments i amb brillantor a la quotidianitat que els envolta. Clar, vostès no ens poden enganyar a ningú ja, la mentira de vostès ja no se la creu ningú, i per això estem avui així, a convalidar un decret que és il·legal, i que el TSJ ja els ha dit que vulnera els drets fonamentals de l'article 23 de la Constitució. Això per a fer boca. El TSJ ja els ha dit que este decret vulnera l'article 23 de la Constitució. Llisca, senyor Malvenda, llisca, improvisació, il·legalitats. I per això avui volen vindre així a que els convalidem un decret que no els anem a convalidar perquè no anem a formar part de la seva bogeria. Donarien vostès risa si no fora per el poder de destrucció que tenen. Perquè miren, vostès no han entès una cosa, vostès venen així la maté porque era mía. Televisió Valenciana no és seua, no és del govern, Televisió Valenciana no és del PP, Televisió Valenciana és dels valencians i les valencianes,
que se'n recordaran de lo que avui van a fer vostès, d'eixa traïció al poble valencià que avui faran vostès. Jo ja no apel·lo ni tan sols a la seva consciència, i acabe, senyor president, perquè ja m'he fartat d'apel·lar a unes consciències que sembla que no estan. Però miren, esta no és la crònica anunciada de la mort de Radiotelevisió Valenciana. Acabe, senyor president. Vostès avui escriuen la crònica anunciada de la seva pròpia mort. En recorden quan toquen el botó. Moltes gràcies.